Bé, en primer cop, diversos assumptes, 8 o 10 punts en molt poc temps, amb el qual intentaré també respondre algunes qüestions que vostè ha dit i d'altres que han quedat pendents. Primer, vostè ens ve a dir que aquest document, que alguns diuen que és un document periodístic, efectivament, no ho coneixem pel Parlament de Catalunya, no ho coneixem per Convergència Democràtica, no ho coneixem per la CATEM, ho coneixem perquè s'ha trobat a la caixa forta del senyor Sumarroca, que com s'ha dit abans, suposo que era tan absurd i tan administratiu que s'ha guardat a la caixa forta, com ho ha dit el portaveu del Partit Popular. Estem d'acord. Però no només això, senyor Mas. Vostè ens diu, bàsicament, la seva defensa, que sona més a judicial que no política, perquè les responsabilitats polítiques no són exactament les mateixes que les judicials, no és el mateix dimitir que anar a la presó, no és el mateix dimitir que ser condemnat, es pot dimitir sense anar a la presó o ser condemnat per responsabilitats polítiques, li recordo. Aquests documents el que venen a dir és que hi havia una part de diners que es calculaven per fer donacions al partit que governava i que donava una concessió administrativa. Vostè diu que justament es calculava perquè no els pillessin. És a dir, calculem que no sembli el 3% perquè si és el 3 ens pillen segur. Amb la qual cosa anem a fer una altra xifra, el 4, el 2, l'1,5, el 2,5, i diu vostè, a partir del senyor Maragall que ho va dir, vam haver de canviar, perquè si posàvem el 3% exactament, cantava molt, bàsicament. Amb la qual cosa, la veritat és que han evolucionat en el mètode. Han evolucionat i han dit, escolta'm, no poseu el 3, poseu el 2, l'1,5, el 4, de fet el senyor Carles Rovira deia que era el 5, després de ser conseller, no abans, amb la qual cosa l'explicació és fantàstica, bàsicament és, ep, que som intel·ligents i des que ho deia en Maragall hem canviat el mètode. Vostès evolucionen favorablement en la comissió d'aquests delictes de comissions il·legals. Senyor Mas, l'explicació és rocambolesca, com a mínim, si no surrealista. És a dir, vostè m'explica que això està guardat en una caixa forta perquè els senyors de Teico han pensat no fem exactament el 3%. I després ja no en parlem de la comptabilitat, de la que sigui oficial i la que no és. Perquè, clar, potser no coincideixen les xifres amb el que vostès presenten a la seva comptabilitat. No? Perquè, clar, d'això anem coneixent casos, no només aquí, a d'altres partits. I després, una altra cosa molt important, senyor Mas, això que estem explicant aquí de comissions, el que es diuen mordides en castellà, no ho han inventat vostès. És molt vell, ja existeix fa molt de temps. Resulta que quan li passa al Partit Popular, és veritat. Resulta que quan li passa al Partit Socialista, és veritat. Però quan li passa a Convergència, és una conspiració del món mundial. Potser és que hi ha gent que delinqueix en molts partits polítics, i amb això estic d'acord amb el senyor Iceta, que no és una qüestió només de partits. Potser és que hi ha gent també a Convergència que ha fet aquest mètode, com altres partits. Potser és que hem de fer net, senyor Mas, i vostè no assumeix les responsabilitats polítiques de fer net en el seu partit. Per tant, jo no comparteixo la seva explicació. En tot cas, l'únic que per mi defineix és que van evolucionar i van fer-ho diferent perquè no els enganxessin i van evolucionar aquest mètode del 3% dividint, separant o fent-ho en xifres diferents. Com per cert, passen molts concursos que vostè sap perfectament, que s'han descobert també, famosos informes del tripartit. Se'n recorda quan vostè, senyor Turull, i jo, que estàvem a l'oposició, i vèiem informes justament per sota de 12.000 euros inexistents? Se'n recorden? Doncs miri, pot passar qualsevol govern, no? Per tant, en aquest sentit, els mètodes d'evolució del delicte o de la il·legalitat, en aquest sentit, poden ser diferents per diferents partits. Segon punt, vostè parlava de mesures anticorrupció. Me n'alegro que el senyor Herrera hagi també defensat el que jo he explicat abans. He explicat abans 52 mesures que després de dos anys l'Oficina Anticorrupció, que vostès són els que tenen majoria per triar els càrrecs, diu que 40 mesures no es compleixen. I no digui que són del govern d'Espanya o del Congrés de Diputats, perquè moltes d'elles són o del govern de Catalunya o del Parlament de Catalunya on vostès tenen majoria. Amb la qual cosa, senyor Mas, no digui mitges veritats. Jo li he dit una cosa que és certa, que és que de les 52 mesures vostès només han posat en marxa 12 que estan progressant i 40 que no s'han posat en marxa. Li he recordat abans i li recordo que mentre aquestes comissions il·legals presumptes es produïen, vostès feien cimeres el 2013 per defensar aquestes mesures. Tercer punt, senyor Mas, programes electorals. Ja s'ha dit perquè em sembla evident, però vostè diu que vostès són molt antics, vostès són molt convencionals. On van amb un programa electoral a unes eleccions? Quina barbaritat! Això no va de programes, això va de sí o no a la independència. Senyor Mas, en programes electorals es presenten tots els partits del món menys els Junts pel Sí. Bàsicament, així de clar, tots els partits es presenten a les eleccions amb un programa de govern. Jo no estic criticant que vostès pensin diferent dintre la llista, fixi's, no li critico, perquè vostè ho ha dit molt bé, també han governat els partits, però fins i tot el tripartit es va presentar amb tres programes, i amb això estarem d'acord, i van fer tres governs, perquè eren tres portaveus i tres partits. I vostè i jo coincidim en que la valoració del tripartit no és el millor que ha tingut Catalunya. Amb això coincidim. Per tant, no tregui pit que vostès no tenen programa, i el senyor Romeva va dir, no, no,
programa, no, no, d'això ja en parlarem. Què és això de presentar-se a unes eleccions i dir-li als electors no tenim programa, no en cal? Com que no? Vostès no governaran? Doncs miri, com a mínim programa, jo no li dic que estiguin d'acord amb tot, però com a mínim presentin un programa, un full, alguna cosa, però és que vostès de moment diuen que no cal, que això no va de programes ni d'eleccions. Bueno, això ho ha dit el senyor Romeva i l'argumentari de la seva candidatura, no ho dic jo. Cinquè punt, senyor Mas, clar que he dit jutge, clar que he dit jutge, perquè un jutge instructor no és policia, metge o farmacèutic, és jutge, senyor Mas. Jutge instructor, efectivament, i en dos jutges, vostè ho ha explicat molt bé, i ens fa veure que no és jutge. Escolti'm, no ho dic jo, ho diuen també molts titulars, el juez concluye, el juez, no l'electricista, el juez concluye que Convergència recibió 5,1 millones de comisiones de Ferrovial. Dice el juez, senyor Mas, el jutge, en català. Per tant, són jutges, efectivament, no vingui aquí a donar lliçons de justícia perquè els jutges instructors, a la seva conclusió, quan processen i quan diuen quins són els delictes possibles i li passa al jutge que acabarà sentenciant, li diu ja d'entrada que hi ha 5,1 milions i segurament, senyor Mas, no ha pensat vostè que tindrà alguna cosa a veure el que diu un jutge i no un farmacèutic, tindrà alguna cosa a veure amb els 15 embargaments de les seves seus? Potser té alguna cosa a veure, no? Amb la qual cosa, sembla mentida que hem de a aquestes alçades dir l'altra part de la veritat que no diu el senyor Mas, que és que el jutge ha, en aquest cas, instruït i que ha dit, a més, que es puguin prendre mesures respecte, mesures cautelars respecte a les seus de Convergència Democràtica. Cinquè punt, sisè punt, em penso que és ja. Deia vostè, dividirem entre diputats del sí o del no. Jo crec que dividirem entre diputats que volen complir les lleis democràtiques, que volen respectar l'Estatut i la Constitució i que volen governar per tots els catalans o d'uns contra uns altres. I a nosaltres li reconec, el nostre grup el trobarà entre els diputats que respecten les lleis democràtiques, que volen una nova etapa per Catalunya, que volen governar per tots. Perquè li dic una cosa, i amb això segur que vostè que governa hi coincidirem. A la llista de l'atur, senyor Mas, no hi ha independentistes pel sí i gent a l'atur pel no. Hi ha aturats, senyor Mas. I a les llistes d'espera a la sanitat no hi ha gent independentista amb una estela a la porta ni gent amb una bandera catalana o espanyola a l'altra. Hi ha gent esperant que l'operin. Per la qual cosa aquests problemes s'han de resoldre. I vostè no pot simplificar que els diputats votaran sí o no i llavors els catalans haurem d'anar amb un sí o no a l'esquena pel món caminant per identificar-nos. Com pot simplificar una societat tan complexa, democràtica, com és la catalana, amb una cosa com aquesta? Nosaltres no estem disposats a convertir a Catalunya en un territori de bàndols, ni de sis o nos. Volem pluralitat, volem respectar-nos, conviure, fins i tot amb aquells que no pensen com nosaltres, que crec que és el que hem fet molts anys i ens ha anat bastant millor que quan hem intentat en aquest país dividir-nos en bàndols. Vuitè punt, senyor Mas, ja no sé per quin vaig, Europa. Vostè diu, alguna cosa deu preocupar a Europa, no?, tot això, quan la senyora Merkel en parla? Efectivament. Igual que Cipres, també en aquest cas, es preocupava Europa. Igual que Le Pen preocupa Europa amb el seu discurs antieuropeu. Igual que Europa preocupa la deconstrucció d'Europa d'aquells processos que volen separar els europeus. Estic convençut de que els europeus els preocupen que els catalans, amb el seu projecte, deixem de ser ciutadans de la Unió Europea. Perquè això no ho dic jo, ho diu el senyor Jordi Sánchez, president de l'ANC, que sortiran, com tothom sap, en els tractats de la Unió Europea. I és clar que sí, als compatriotes europeus els hi preocupa que els catalans deixem de ser ciutadans amb passaport europeu i que paguem amb euros. Per tant, clar que és un tema d'Europa perquè és Unió Europea, no descomposició europea el que volem. Últim, penúltim punt. Ha parlat vostè del senyor Pujol i de diaris. Diu diaris a vegades perquè ens assabentem pels diaris el que la Generalitat no ens diu. El senyor Pujol, no diré la paraula perquè era una paraula lletja, li va dir un dia en una entrevista que què és això, ho diré així, no ho va dir així, va dir què és això de l'UDEF, què és això que jo tinc diners a l'estranger, això és mentida. Això va dir el senyor Pujol a tota la ciutadania, ho va veure tothom. Mesos després havia de confessar que això era mentida. Quina paraula he de creure jo del senyor Pujol o dels seus fills o dels seus socis o del seu partit quan ens donen la paraula fins i tot s'ofenen, perquè en un diari surt publicat que tenen diners a Andorra, a l'Inchest i no a Suïssa, s'ofenen i després diuen, no, miri, perdoni, vaig a confessar que tinc més de 3 milions a l'estranger. A qui ens hem de creure? El senyor Pujol? Jo, a mi m'agradaria que vostè m'ho expliqués en comptes dels diaris, però si no ens ho expliquen i ens menteixen, haurem de creure el que diuen diaris o instruccions judicials. I finalment, dos punts. Un dirigit precisament al que ha passat a Torredembarra. Jo no sé si això és cert o no, això s'ha publicat al diari Ara, no sé si també al diari Ara li sembla malament, però diu, no crec que per les subvencions que rep li sembli massa malament, diu que l'única regidora d'Esquerra Republicana que va denunciar aquest assumpte ha dit que no s'ha sentit
amb el suport del seu partit i ha abandonat la formació política. Això ho ha dit la regidora que ha denunciat aquest cas, Esquerra Republicana. Home, quina mala sort, una regidora que tenen de la llista de Junts pel... Això és el que diu el diari Ara, no és una informació meva, de la seva exregidora. Per tant, no ho dic jo, ho diu la seva exregidora, no ho dic jo. És una declaració de la seva exregidora després de la denúncia que alguns no volien que es posés. Finalment, per acabar, ja s'ha parlat aquí, però és veritat, senyor Turull, quan indultaven companys de la seva federació, de Convergència i Unió, el senyor Rajoy, el 2012, febrer de 2012, indults pel cas Treball, jo no vaig veure que vostè parlés de guerra bruta. Vostès estaven encantats amb l'indult del cas Treball, amb la qual la guerra bruta quan és? Quan t'interessa. És a dir, si hi ha un indult del senyor Rajoy i del ministre d'Interior que han dit coses aquí molt grosses, fan un indult al senyor Gallardón, indulta un senyor de Convergència i Unió, això és estat de dret, suposo. Ara, si a vostès els registren la seu per trobar comissions il·legals, és una conspiració mundial. Aviam, què quedem? Si ho fan els Mossos, no passa res. Si és la Guàrdia Civil, està malament. Jo crec que simplificar l'estat de dret i la democràcia a bons i dolents és per nens petits, amb tots els respectes, però no és per un Parlament. El qual, sisplau, els indults, els privilegis, són vostès, gent de Convergència i Unió, que porten més de 30 anys participant del que ha passat a Espanya. Aquesta Espanya que vostès tant en parlen, que no volen, també és part en culpa tot el que ha passat de Convergència i Unió, que també ha estat partícip, que també ha participat d'aquesta forma de fer. I acabo amb una cosa que va dir el senyor Pujol, amb una cosa que estic d'acord. Va dir ell, allò de l'arbre, les branques i l'arbre. Vigileu quan moveu les branques que pot caure l'arbre. Doncs aquelles paraules dites per un expresident crec que demostra que no només hi ha un problema a Catalunya, sinó que efectivament, amb això estem d'acord, hi ha un problema a tota Espanya, amb una diferència. Uns volen trencar Espanya i altres volem arreglar-la. Moltes gràcies.